a l'escala. Ah, Noelia. És Noelia. Més pa que avant. No us veu. Ara hi seran els nostres capitans, Arantxa, Pana, Vicente Juan i Lloret, i vos convidaran a berenar dolcets i saladets. Això sí, bones patanetes, bons triangles i un bon rosset. Sabíeu que vosaltres poquets, però fainerets i valetets. Ah, vale. Bona tarda, guàrdia. Darrere que diuen que enguany el sí manarà, ja hem pintat el castell d'un color de Matacarà, igual que la bata de la nostra Pilar. Ah, que la pinta ben bona. Veus com tienen cosas de más. Teniu un ambaixador tan pla i xicotet que pareix un pardalet. Direu-li al vostre capità que li doni una barra de pa. La gente fa.